Com saben, la Generalitat de Catalunya impulsa una via ciclista i pietonal entre l'aparcament de Santa Margarida i Can Blanc. El que proposem, i aquesta via té dos trams, un que pertany al municipi de Santa Pau i un altre que pertany al municipi d'Olot. En concret, el que fa referència al municipi d'Olot és des de la cruïlla del càmping La Fageda fins a Can Blanc, i per tant el que proposem aquí és aprovar aquest conveni que diu bàsicament que la Generalitat construeix aquest camí, aquest carril per bicicletes i per peatons, i que un cop acabat el cedirà a l'Ajuntament i l'Ajuntament es farà càrrec del seu manteniment. Senyor García, no. Senyor Bassanella, sí. Sí. Entenem, doncs, que el tram de Can Blanc fins a Olot aquest encara no està a punt, val? I després també el que volíem demanar-li és si hi ha termini d'execució d'aquestes obres, si està escrit o simplement ara fem el conveni i després tot això encara ha d'arribar. Gràcies. Endavant. Sí, una pregunta curiosa és dir, per què ha canviat carril bici per via ciclista? Això és una qüestió... O via verda, hi ha diverses. Bueno, en tot cas, era una pregunta. En tot cas, nosaltres sí que demanaríem que si aquest conveni es pot allargar, almenys la voluntat política ens sembla que hi és, que arribi fins a Olot aquest carril bici, doncs, que donaria molta facilitat per la gent d'Olot o els visitants que puguin anar fins a Santa Pau per visitar, doncs, els diferents, la zona volcànica. Molt bé. Senyora Ana Bernades. Bé, nosaltres el que teníem el dubte era si el carril bici està segregat de vianants i ciclistes o és una sola via, i si aquesta té una possibilitat d'ampliació perquè vianants i ciclistes, diguéssim, no s'entorpeixin. I per tant, com més ciclistes hi vagin, més problemes tindrem amb aquests dos àmbits, i no està bé que competeixin entre ells. I per tant, estaria bé que ja que la fem i la fem nova, en aquest sentit tingués segregat el pas de vianants i el pas de ciclistes. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Guix. Senyor Gelis, si estic fatal. Contestaré al senyor Guix, no pateixi. Can Blanc-Olot, les notícies que hem de tenir és que estava en licitació el projecte d'aquest tram. No sé si ja ha acabat la licitació i està en procés d'adjudicació o no, però sí que és veritat que la Generalitat es va comprometre a que donaria curs a la demanda que havia fet des de l'Ajuntament. Ha fet la licitació del projecte i suposo que tant punt el tinguin a punt o el vagin preparant en tindrem notícies, i per tant sí que això acabarà a Olot en el seu moment. En quant a la terminologia, no li sé dir. Deu ser una terminologia que utilitza el Departament, però no res més concret. I en quant a si és segregat, que ens demanava la senyora Ana Bernades, no és segregat, serà tant per ciclistes com per vianants. El que passa és que és una amplada de 3 metres que permet bastanta seguretat, però no està segregat. Alguna intervenció més? Com li deia, senyor Guix, a la Diputació en diem Vies Verdes, i vostè és membre del Consorci de les Vies Verdes, o sigui que... Deu ser un problema de terminologia. Si em permet, senyor alcalde, podríem recollir la petició de la senyora Bernades, en aquest cas, i que si té 3 metres el carril bici o la via verda, que tingués un espai de protecció pels vianants que puguin anar diferenciats de les bicicletes. Perquè allà a Banyoles, per exemple, sempre és un lloc important si la gent passa pel carril bici. Per tant, si és possible introduir aquesta... Encara no s'ha construït aquesta elevació en el projecte, seria interessant. És a dir, és que nosaltres només fem una aportació mínima com a Ajuntament d'Olot de la petita part que passa. Això és un projecte que entre la Generalitat i l'Ajuntament de Santa Pau van pactar, que s'està adjudicant, i que jo crec que ara és difícil que puguin canviar el projecte, no sé. I tampoc estan en aquests moments tot el tema de vies verdes segregat entre vianants i a peu. Ho entenc, a mi m'agradaria que fos així, però... En fi, si un cas farem una consulta, però és difícil. Molt bé, posem a votació. Vots a favor? Bé, doncs aquesta vegada m'he equivocat, era per unanimitat.